Hola, em dic Sant Jordi, que se m'ha trencat el cavall. No s'amoïni, t'he contractat un cavall de substitució. Que bé. A veure, la volem a tot risc, a tot risc en franquícia, la volem a tercers. Ens deia abans al Márquez, Marta Vives, que a ell li interessen els panys. Els panys. Els panys, sí, sí. Perquè es veu que li posen silicona. No sé si es pot posar a l'assegurança que et cobreixin justament quan t'hi posen la silicona, sí, o un panys. Xiclet o el que sigui, sí, sí, que no deixis posar la clau. Sí, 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 sí. O la ratllada aquella amb la clau davant de banda del cotxe. Esclar que quants quilòmetres fem a l'any? No ho hem aclarit tampoc, eh? 30.000, 3.000, 300, 30, perquè sortim un dia o dos i ja està. Llavors, és el mateix si tenim 18 anys, si en tenim 45, si en tenim 55... Si som home, si som dona... Sí, no som homes. No, bueno, sí, però en el cas que ho fóssim, copulo. Llavors la cosa canvia. Llavors canvia, la cosa no, canvia, no ho sabem. Si som dones, sí, llavors, sí. Què és el que hem de tenir en compte? Diria, el cotxe, quants anys té el cotxe? No els nostres, no, els del cotxe. És nou. Clar. De trinca, ja té un any, sí. Té dos anys, té tres anys. Sí. Com que conduïm tan bé, no xoquem mai amb cap fanal, no trobem mai les columnes al pàrquing, que no? No, jo mai. Mai de la vida, per tant, mai cap ratlladeta. Avui comencem un temps de servei que farem els diumenges a les 12 per ajudar-vos a prendre decisions sobre algunes qüestions que a vegades se'ns escapen. Avui volem parlar de les assegurances de cotxes. Amb Eduard Amor, que és responsable d'assegurances d'autos, em diuen així, eh? Responsables d'autos, del Col·legi de Mediadors d'Assegurances de Barcelona. Benvingut. Hola. I amb el senyor Antoni Jiménez, que és director a Catalunya de l'asseguradora AXA. Bon dia, també, eh? Bon dia i gràcies. Tenim un telèfon 93201-7474. Va, estem a l'ABC, eh? Ens hi ajuden? Sí? Sí. Què hem de tenir en compte? Coses que hem de tenir en compte. Quins elements? Va, senyor Amor. Elements. Sí, variables. Bueno, el gènere no és un motiu que modifiqui el preu. Ni per què no, si les dones tenen menys accidents? Ho diu la Constitució, tots som iguals davant de la llei. Ah, llavors, establir un preu diferent en funció del gènere, vull dir, és anticonstitucional. Ja, no? I en funció de l'edat ho fan? En funció de l'edat, sí. Que no dic que tots érem iguals davant de la llei, que ho deia la Constitució. Ho dic ja, perquè si no fan una rebaixa a les senyores, i què li fan, doncs? No, hi ha un problema afegit, que l'estadística sempre et diu que hi ha uns trams d'edat que són més complicats, més efectes. Gènere. Sí. A veure, que són? Exacte, quins són? Dels 18 als 24 anys. Dels 18 als 25. És més cara l'assegurança en aquesta, amb sí, aquesta edat? És una assegurança, la falta de perícia, la falta d'antiguitat. Pel gènere no hi ha distincions a l'hora del preu, eh? No. Jo ja li he dit que no hi estic gens d'acord, eh? Si les senyores tenen més accidents, menys accidents, com a mínim que sigui més barat, hi ha, no? Hi ha una cosa... Igual que, clar, com que els joves en tenen més, els hi fan més car, no? Sí, però doncs... hi ha una cosa que et voldria dir. Digui'm. Que les dones, la joventut que està pujant ara... Sí. Les noies dels 18 als 20, de la mateixa edat més o menys, dels 18 als 24, estan cometent quasi els mateixos errors que estan cometent els nois. Què em diu ara? O sigui, està canviant, però està canviant a pitjor. A pitjor, no, eh? No ho està arreglant, eh, Còpolo? No. Vostè diu que vol tornar, eh? Per tant, el que sí que hem après ara és que la tarifa és més clara amb la gent més jove, perquè realment té més incidència d'accident, eh? Diríem, sí. Això són les coses com van. Però un altre element que abans ens ha sortit ja aquí a la taula és el cotxe. Si el cotxe és potent, és més car, no? Evidentment. Per què? Bueno, realment és un tema... La combinació del preu és un element bastant, bastant complex, eh? O sigui, realment l'elaboració d'un preu d'una assegurança en general, i sobretot d'una assegurança del cotxe, com ho comentava el senyor Amor, té molts elements en qüestió. La zona de circulació, perquè la climatologia, el tipus de carreteres, la zona per on el vehicle passa, també té influència. El tipus de vehicle, el propi vehicle, per la potència, per el valor del vehicle, a vegades inclús pel color, sí. Els quilòmetres que vosaltres comentàveu al principi, que fa o no fa aquest tipus de vehicle, si el cotxe dorm al carrer o dorm en un pàrquing... O sigui, realment el càlcul d'un preu d'una assegurança influeix tant el vehicle com el conductor, com la zona per on circula. És a dir, si circula per un lloc on hi hagi més dificultat justament per circular, l'assegurança és més cara. Pot ser més cara, evidentment. Per exemple, penseu una cosa. Un lloc on hi hagi molts dies a l'any que hi hagi neu, per exemple. O pluja. O pluja.
Llavors, això ho tenen en compte a l'hora d'aplicar les tarifes. I, per exemple, parlàvem dels conductors joves, però si jo tinc 50 anys però m'acabo de treure el carnet de cotxe, també m'afectaria, no? Perquè sóc una conductora novell, per dir-ho d'alguna manera. Per dir-ho d'alguna manera, és una combinació de la perícia del conductor, sí, de la seva edat, perquè l'estadística et dona unes dades molt importants. La perícia, diem experiència, no? Correcte. Exacte. També és una combinació de la zona de circulació, una combinació del valor del vehicle, una combinació de les prestacions del propi vehicle. Quan comentava el senyor Amor els vehicles d'alta potència, doncs l'estadística et demostra que normalment a vehicles de determinada potència amb determinat color conduït per determinat perfil de conductor tenen més accidents que altres vehicles. El color també afectaria... També influeix. Ah, sí? Sí. Si és vermell, què passa? Pues vermell significa que és un tarannà de tipus de conductor que té possiblement una conducció més deportiva, més arriscada, i efectivament les estadístiques diuen, i nosaltres treballem amb estadístiques, que els cotxes de determinats colors tenen més sinistres que els cotxes d'altres. Llavors, si volem, ara nosaltres volem tenir una assegurança que ens cobreixi el màxim i ens costi el mínim. El mínim. O sigui, que ens vagi super. Llavors, si hem de decidir comprar un cotxe, si el comprem vermell, ja sabrem que vostès ens faran pagar més. No tots. Pensi que el mercat treballa amb moltes companyies i la multivariabilitat de tarifa és molt àmplia. Molt bé, però que és un risc que tenir en compte. És un risc, clar que llavors, sí. Llavors, el color que consideren que té menys accidents, quin és? El color blanc. El color blanc. Llavors, ens ha dit la potència. Expliqui-m'ho en cavalls, per favor. Per exemple, un cotxe a partir de 120-130 cavalls, doncs possiblement es comença a considerar un cotxe que té una sobrepotenciació. Aquesta combinació amb un conductor amb poca experiència, doncs és una combinació que puja les possibilitats de tindre un accident. Molt bé. Això, si ho pensem, és quan em passaria en qualsevol maquinària. Una persona que no té experiència conduint una màquina que té molta potència o té moltes activitats que fer. Llavors, cada companyia asseguradora pot posar els seus elements, pot posar els seus criteris? És a dir, una companyia, allò del color, pot ser un criteri a tenir en compte i la del costat no, per exemple? Absolutament. Sí, perquè pensa que fonamentalment la construcció del preu pot fer-se de dues maneres. Sí. O treballes amb estadístiques pròpies, sí, perquè ets una companyia gran, que tens una història molt gran de clients i un passat que et permet fer explotació actuarial de lo que fas, sí, o treballes amb les estadístiques del sector. I clar, no sempre hi trobes informació suficient. Llavors, cada companyia... I com ho podem saber? Quina és la companyia que ens mirarà si tenim el cotxe vermell? Pues fonamentalment, anant amb els mediadors, buscant un assessorament. Jo sempre he dit que amb el tema del seguro és molt important calibrar el tema de qualitat i preu. Yeah. No és tot és preu. Estàvem parlant, vull una assegurança el més la ajustada... La que més et convingui. Però si és la que més et convé, el meu consell és anar amb un mediador d'assegurances. Molt bé. Quan ens convé tenir una assegurança a tot risc? Amb un cotxe nou? Sí. Llavors sí, perquè si tenim la mala sort de la columna, se'ns tira a sobre la columna del pàrquing... La columna t'ataca. La columna t'ataca i queda... Psum, el cotxe queda fet una truita, ens donaran un cotxe nou? Bueno, no totes les companyies, però és una garantia afegida. Vull dir-te, quan reclames o quan contractes una pòlissa a tot risc, sense franquícia, seria el cas, hi ha algunes entitats asseguradores que estan comercialitzant una garantia que es diu valor a nou. Valor a nou, però això són diners, no cotxe nou. No, és a dir, tens dues opcions. Les entitats asseguradores poden fer dues coses quan tens el sinistre. O donar-te els diners i que tu facis el que creguis convenient. Però els diners reals del que costa el cotxe, llavors, nou. Amb aquesta garantia de valor a nou, et donarien els diners de la factura que tu has presentat d'aquell vehicle. O et busquen el mateix vehicle, el mateix concessionari, si vols, i del mateix color i de les mateixes característiques, i te'l posen a la porta de casa. Amb el mateix quilometratge? No, nou de trenca. Nou de trenca. Ens interessaria, per tant, o com a mínim considerar, si el fem a tot risc, si el cotxe és nou. Però al cap de 4 anys posem per casa aquell cotxe que el teníem a tot risc, ja té 4 anys. El preu del que hem de pagar, de la quota, no baixa, oi, si el tenim no a tot risc? No. Però, en canvi, si llavors la columna ens torna a atacar, ens donaran molt menys, no?, per aquell cotxe. Primera, que aquesta garantia que et deia jo de pèrdua total està limitada. Normalment, el primer o el segon any, com a molt, ho hem vist. A partir del tercer any, el cotxe ja està, segons el carrer, està en el valor de mercat. És a dir, l'assegurança, el que té l'obligació, és d'indemnitzar el vehicle el valor del qual... s'estableix un minut abans de l'accident. Molt bé, però no ens rebaixa la quota del que hem de pagar. No. Això no...
No és maco. Bueno, explicació, Sílvia, té una explicació. Té una explicació, a veure mira, l'explicació fonamentalment està en que quan fem una assegurança a tot risc, que parlem col·loquialment, nosaltres diem que fem una assegurança dels danys del cotxe. I a vegades els danys del cotxe poden ser totals o poden ser parcials. Sí. Les reparacions parcials es paguen a preu de nou, es paguen a mà d'obra de nou, es paga amb impostos de nou, em paga amb tallers de nou. O sigui, quan jo la columna t'ataca, que m'agrada molt aquesta expressió, pues m'acaba d'espatllar una porta i la porta que em posen és nova, el mecànic em cobra preus del 2014, la mà d'obra és 2014 i els impostos són 2014. Per tant, hi ha una combinació entre el possible dany total, que és veritat que pot sortir aquesta cosa que tu fa xirriar, escolta, si pago un preu de nou, perquè no em doneu un nou, amb la reparació parcial. També en la reparació parcial, sí, però si és total, no. Si és total és que tens que pensar una cosa. Clar. És molt important no perdre de vista que l'assegurança no pot permetre que t'enriqueixis. Cap assegurança, eh? Bé, però a mi tampoc m'agradaria que l'asseguradora s'enriquís tant. Està clar. Diríem, a costa meva. No, home, jo et diria que no s'enriqueixes tant. Et donaré una dada, eh? A veure. Entre 2009 i 2008. No em doni una macrodada. Doni'm una microdada, en el cas de la meva assegurança. La teva assegurança, doncs mira, la teva assegurança en global, des del 2008 al 2014, ha baixat de mitjana quasi un 60%. Ah, però no m'estàs dient això de l'assegurança a tot risc. I la teva assegurança a tot risc, si ets bona conductora, amb la bonificació pot congelar el preu i baixar molt bé, el preu. Molt bé, molt bé. Però he de ser bona conductora. Jo dic, si a mi no em rebaixa la quota, vostè no em rebaixi les prestacions que no em donarà. No te les rebaixo. Sí, perquè no em donarà el cotxe sencer. Cuidado, tens que pensar una cosa. Si tinc un sinistre total al cap de 3 anys. Quan tinguis 3 anys, si tinguis el cotxe, pot haver-hi dues qüestions. Et donaré un cotxe exactament com el que tens. Com el que tens. Nou no te'l puc donar. No és nou, té 3 anys. Sí. Però com el que tens, sí te'l puc donar. Parlem-ne. 9-3-2-0-1-7-4-7-4, Dolors de Sabadell, bon dia. Sí, hola, bon dia. A veure, us què? Vull explicar la meva experiència. Teníem un cotxe grandet i un dia, bueno, ens van trencar el vidre per prendre el que hi havia dintre. I el meu marit se'n va anar a l'assegurança i no hi entrava perquè no pagàvem nosaltres risc. Bé, li van dir, miri, si pagueu aquesta diferència que estava escrita en lletra petita en la pòlissa d'assegurança, pagueu aquesta diferència, us entrarà robo, incendi i qualsevol altra incidència. Bé, amb tot això va morir el meu marit i vaig canviar el cotxe i me'l vaig comprar més petit. Sí. Bé, feia exactament 3 setmanes que tenia el cotxe. Jo vaig marxar d'Espanya, vaig anar a fer un viatge i vaig deixar el cotxe al meu fill, que a les netes els agradava perquè era petit. Sí. Val, un bon dia el teníem preparat per marxar l'endemà i el tenien al carrer. Sí, sí. Com que portava les dues pells, aquí a Sabadell em van cremar molt. Va, anem, avancem una mica. Què va passar, Dolors? Ara bé. Va cremar la façana d'una casa, les portes, la cortina de dintre. Bé, i com que pagàvem aquella diferència, jo havia deixat tots els papers, van anar a l'assegurança i en un mes vam tenir tots els arreglos i un cotxe nou. Molt bé. Jo voldria preguntar, encara existeix aquesta diferència? Pagàvem molt poquet perquè no el teníem a tot risc. El que va haver és un incendi. Va haver-hi un incendi i amb l'incendi se li va cremar el cotxe, eh? Un incendi a fora, que va afectar el cotxe. Sí, senyora. Molt bé, doncs ara ho demanem. Perfecte, Dolors. A veure, incendi. Què diuen, senyor Mor? De fet, el que va haver-hi va ser un canvi de pòlissa. El que va fer va ser un extorn a favor de la pòlissa nova del nou vehicle, i vull dir, si el tenia contractada la garantia d'incendi dintre del que va contractar, encara que no fos un tot risc, però que tingués la garantia d'incendi, doncs li van indemnitzar el vehicle. Molt bé, la garantia d'incendi, si es té a tercers, es pot, diríem, afegir, no? Perfectament, pots afegir al tercers, li pots afegir incendi, li pots afegir robatori, li pots afegir trencament de vidres, assistència en viatge, defensa jurídica, pots fer-te un... A mida. A mida, que és el que t'estaven comentant, per això és important anar a parlar amb un professional que t'assessori quin tipus d'assegurança necessites. Digui. No, que comentant, ampliant una mica el que diu el senyor Jiménez, pràcticament el sector, pràcticament el que hi ha ara mateix en el mercat, pràcticament es pot treballar el que estàvem dient a mida. A mida. A veure què ens diu la Núria, del Masnou. Bon dia, Núria. Hola, bon dia. A veure què ens explica. Bé, mira, us volia explicar una experiència bastant curiosa que em va passar fa uns anys quan em vaig comprar un cotxe i vaig demanar pressupost a una companyia d'assegurances concreta a través d'internet. A part de demanar-me, evidentment, el gènere,
em van demanar a l'estat civil. L'estat civil? L'estat civil. Em va sorprendre, no?, que me'l demanessin, però bé, jo vaig posar el meu estat civil, que en aquell moment, bueno, jo és divorciada, però em va donar un preu. Però com em vaig quedar una mica mosquejada de per què em demanaven l'estat civil, vaig fer la mateixa prova canviant l'estat civil, posant sí, que era casada. Casada. I va ser la meva sorpresa quan el preu va disminuir. Això, diríem, la màquina sola sí, ja sí, tenia en el protocol. Exacte. Que si estava casada pagava menys i si estava divorciada pagava més. Exacte. Que bona. Llavors, em vaig quedar així, vaig trucar a la companyia perquè m'expliquessin aquesta diferència. Sí. De veu, o és que era un error, jo vaig pensar, potser és un error. Ah, sí, i no, sí, no, ells em van assegurar que estava estadísticament provat que les dones divorciades tenien més accidents pel tipus de vida. Tenia una vida més moguda, diríem, eh? Clars, clars, sí, mouen més les senyores. Exacte, tenien més accidents que les casades. Sí. L'anècdota la vaig escriure en un diari que va sortir sí, publicada, i també em van entrevistar amb una emissora de ràdio, sí, sí, que em va parlar perquè realment era una cosa molt, molt curiosa. I se sap si els homes divorciats també tenen una vida més agitada i, per tant, amb més risc que els homes casats? O no? Ja no vaig fer la prova. Ara, qui ens ho diran? Només vaig fer-la amb dones, perquè era el cas. Molt bé, moltes gràcies. Ara vostè, esclar, però el donar a l'estat civil no és pas obligatori, en el nostre país. Per tant, a la màquina li pot posar el que vulgui, Sí, sí, probablement, no? No, però, és... però si jo hagués contractat la pòlissa a través d'internet, en aquell moment, que ho podia fer, m'hagués agafat l'estat civil amb el preu, evidentment, que em sortia en aquell moment per estar divorciada. Molt bé. Perfecte. Gràcies, doncs, també per explicar-nos-ho. Senyor Amor, senyor Jiménez, què està passant? No, home, realment, ho comentava al principi, o sigui, jo he conegut combinacions de quasi 300 factors per calcular un preu d'una assegurança. Mm. Inclús factors que tenen que veure amb l'estat civil, el sexe, inclús factors hasta crediticis. O sigui, si es té una hipoteca, què passa? Per exemple, llavors, estàs més nerviós a la vida i tens més accidents. Des del punt de vista dels actuaris, les combinacions numèriques de factors de risc porten a que es puguin fer tarifes més ajustades d'una manera o una altra. Per això, la conclusió seria... està molt bé, estem al món de la informació, al món d'internet, al món dels comparadors, al món de la informació a tot arreu, però sempre dic que com l'assegurança és un tema complex, val la pena prendre-li en sèrio, seure davant d'un mediador, consultar i buscar que li facin amb un l'assegurança que necessita. Les bonificacions per bona conducta, o sigui, no sinistralitat, són molt interessants. Molt, molt. I de vegades hi ha un moment que diu, oh, si ara vostè declara aquest sinistre, aquest, que ja veu que és una ratlladeta de res, li rebaixarem això. No, com no, que no? No, això vostè són, no li això hem dit són, mai. No, això són llegendes populars. Que érem llegendes populars, escolti, que això ens ho hem sentit aquí, a dos pams. No. Sí. No. Sí. Vostè que... Soc el gran de quatre germans. Podem estar així sí, tot el programa. Sí, sí, sí. No, però que vostè no s'hi ha trobat que li hagin dit. Mira, ara mateix, però això existeix. Ara mateix hi ha una... Hi ha una publicitat a la televisió d'una companyia amb seu a Madrid, a més associada amb un gran banc d'aquí, que et diu que el primer sinistre no té computa, que a més et rebaixen la quota a mida que van passant els anys si no tens sinistres i ets un bon conductor. Aquestes mides que va prendre una entitat asseguradora concreta, vull dir, l'empresa sí, amb més o menys incidència a l'empresa quasi tot el sector. Com ha dit bé el senyor Jiménez, les primes han baixat quasi un 60%. I el món assegurador és un món molt estrany. Vull dir, no hi ha ningú, no hi ha cap persona que coneguem que no hagi signat una pòlissa i el més divertit de tot, que l'hagi pagat, però ningú se l'ha llegit. Llavors, sí, eh? No, molt poca gent. Clar, evidentment, el que se l'ha llegit llavors és gaudeix dels seus drets, però el problema està en que moltes vegades et trobes amb gent que ha pagat 150 euros i es pensa que té un tot risc. Llavors ja el propi sentit comú diu el contrari. Per això sí, els mediadors professionals, els mediadors com a tals, vull dir, donen una capacitat d'anàlisis que no pot donar, per exemple, doncs un comparador d'internet o que no pot fer... No, esclar, aquestes... vostès ja ho entenc, que diuen aquí les persones que no som d'una única companyia podem ajudar molt més. D'acord, clar, ja ho entenem. En general, jo diria que les persones en general, el contracte d'assegurances en global, estem parlant de cotxe, però el contracte d'assegurances és un contracte complex, que moltes vegades el que necessita és d'un assessorament professional. Molt bé. Segur que ningú es trauria un queixal sol amb el segle XXI,
ja no et paries tu mateix. Home, perquè no en sabem. No, no, però que abans però ens faria, quan... perquè ens faríem una, clar, una barbaritat a la boca. Però això quan feia molts anys ens posaven, els avis es posaven un conill i agafaven una porta, eh? I s'ho feien. Sí, sí. Per tant, me'n refereixo que en aquest moment pues, val la pena que n'hi ha professionals i que penso que val la pena acudir amb ells. Té totes les dents el senyor Jiménez. A veure, la Cristina. Bon dia, Cristina. Hola, bon dia. Va, què ens explica? A veure, jo explico que estic una mica indignada amb les companyies. Mm. Resulta que jo sóc una persona amb mobilitat reduïda, per lo qual vol dir que porto un cotxe adaptat. Sí. Llavors resulta que quan he de deixar el cotxe al taller, jo treballo fora de Barcelona, tothom m'ofereix cotxe de substitució, tal, qual, però jo no puc portar un cotxe de substitució, com jo, molta gent. Clar. Llavors pregunto, em pagueu un taxi de desplaçament? I em diuen no. No. Llavors, què he de fer? Què ha de fer la Victòria? La companyia m'hauria de fer una bonificació perquè jo aquest cotxe de substitució no l'utilitzo. Molt bé. Llavors, a veure si s'ho plantegen d'una vegada les companyies, perquè, per desgràcia, assegurar el cotxe és obligatori, per qual hem de fer. Sí, senyora. Llavors, molt bé. Doncs ara, Victòria, mirem de donar-li una resposta. Deixi'm que vagi una mica de presseta. Després, Montserrat, Barcelona, bon dia. No, Victòria, sóc jo. Perdó, doncs és veritat, he sentit la Cristina. Té raó, perdoni, eh? Digui'm, Victòria. Bon dia. Bon dia. En primer lloc, és vostè simpatiquíssima. Moltes gràcies. És una periodista que enganxa molt i fa un programa sempre estupendo. El fem en equip, aquí. O sigui, la felicito. Bueno, no es curi de l'addicció. Ja de 58 anys. Sí. Tinc el carnet des dels 17 i mai he tingut un gran sinistre, és a dir, he tingut rascades. O sigui, sóc una bona conductora com la majoria de les dones. Mm. És molt, molt bona. Llavors, jo vaig tenir un seguro en català d'Occident, no me duele emprendes en dir-lo, i una rascada vaig tenir amb el mateix any, baixant del meu poble, el Pont de Suert, se'm va trencar el vidre per una pedreta de la carretera, o sigui, allò que se't trenca el vidre de davant, sí. I després una rascada, les dues coses amb el mateix any. I em trobo que vull renovar la pòlissa i em diu la gent meva, diu... No, nena, tens alta sinistralitat. Digo, alta sinistralitat, tinc tots els punts, no bebo alcohol, o sigui, res. Re. I ell no m'han volgut renovar l'assegurança. Això catalana, occidente. Mm. I, bueno, que em consideren com si fos una delinqüent. Ah, per la vidre i per... Ja. Més que res, per què això? I vaig tenir que renovar amb una altra companyia. Molt bé. Ara ho mirem, Victòria. Moltes gràcies. Ara sí, la Montserrat. Bon dia, Montserrat. Jo volia fer una consulta referent a la responsabilitat civil d'una assegurança de cotxe a tot risc o una assegurança a tercer. I dit prèviament o posteriorment, doncs, que fa que tinc 40 anys que tinc carnet, que he sigut conductora habitual i mai he rascat ni aparcat. Quina és la pregunta que vol fer? La pregunta és la RC, la responsabilitat civil d'una assegurança de viatge, de cotxe. Si és a tot risc, com empara el conductor. I si és a tercers, com l'empara a partir del tercer any. Molt bé, perfecte. Doncs ara ho mirem. Gràcies, Montserrat. Estem acumulant les preguntes. L'Àngel, de Barcelona, bon dia. El Llorenç. Hola, bon dia. Digui'm. Mira, és referent a... El meu germà té un vehicle, va comprar un cotxe nou i està pagant, està financiat i va fer un segur a tot risc. Mm. Fa un any aquest cotxe el van robar, va posar la corresponent denúncia, la van comunicar a l'asseguradora, se va iniciar el procés per a la indemnització, però al cap de 3 setmanes va aparèixer aquest cotxe robat a França, a Bordeus. Sí. Aquest cotxe havia sigut venut a un altre senyor que l'havia comprat. Mm. Llavors, els Mossos d'aquí de Barcelona li comunica que en què cotxe ha aparegut i volen saber l'autoritat francesa si ha sigut indemnitzat, qui és el propietari i si el vol recuperar. El meu germà fa una compareixença entre els Mossos i vol dir que ell és el propietari, que no ha sigut indemnitzat i que el vol recuperar. Mm. Perquè l'asseguradora, al aparèixer el vehicle, diu que la sustració i el robo ja desapareix. Yeah. Llavors, és el propietari que ha de fer per intentar recuperar aquest vehicle, qui lo ha de rebre. Al cap de 8 mesos així, l'asseguradora li diu que ha de pujar que la policia francesa requereix la seva presència en França, en Bordeus, per a declarar i suposo per a que entregui el vehicle, no? Això, una trucada per telèfon a l'asseguradora. Sí. El meu germà se va a l'oficina on havia fet l'asseguradora, el seguro, i li diu que, bueno, que si han rebut alguna cosa de França, que li donguin per poder arribar a França i fer la declaració davant de la gendarmeria, sí. Sí. I què? Que han rebut i que ha de presentar ja, no? I jo em diu que això és confidencial. I, bueno, però llavors com ho pujo jo? Estem parlant d'un altre país i, sí. I bueno, el meu germà llavors diu que no puja.
i al no pujar, després al cap d'un temps, rebo un burofra de l'asseguradora que diu que com és el propietari que ha de rebre el vehicle, que això ho dona en port tancat i ja està. S'ha acabat, diríem, ni cotxe ni res, però mai va saber... Està pagant el vehicle 400 euros cada mes, està pagant l'asseguradora i fa un any que no tenim vehicle. I mai va saber exactament on és que s'havia de presentar davant de la policia francesa? Li van trucar a l'asseguradora al cap de 8 o 9 mesos, que sí. La autoritat francesa, que nosaltres nos va estranyar, però una trucada, que tenia que comparèixer ja ante la comissaria de Bordeus. Ja, però llavors, per tant, ja tenia el lloc... Sí, sí, sí. Però clar, ell va dir, bueno, si jo me presento, jo no sé parlar francès, ni m'hauran de posar algú que pugui fer d'intèrpretre, a veure què he de presentar... Que aquí però tenia dia i hora per anar-hi o no? O hi podia anar qualsevol dia? No, sí, tenia dia. Li va dir, tal dia has de presentar-te a la comissaria. I el meu germà va anar a l'oficina de l'asseguradora, va dir, bueno, a veure què heu rebut, perquè clar, m'heu fet una trucada. I l'asseguradora, bueno, una oficina d'aquí de Barcelona, li va dir... Lo que hi ha a l'ordinador és confidencial, no te lo podem donar. Molt bé, molt bé. Mirem a veure què es pot fer, Llorenç. I el cotxe no s'ha recuperat, lo té un senyor que lo va comprar i estem pagant el que ve. Que va comprar el cotxe amb un altre que l'havia robat. Perfecte, Llorenç, gràcies per la confiança. La Cristina, que tenia mobilitat reduïda, què li diem a la Cristina? Té raó, no li poden deixar un cotxe de substitució? No, és veritat. Evidentment, el que li podem dir a la Cristina és que realment la cobertura de cotxe de substitució a vegades és una cobertura estàndard que no té en compte aquest tipus de circumstància. Per mi, tornem una mica al que parlaven abans. Possiblement la Cristina està abonant una cobertura o està pagant un servei que no pot disfrutar. Possiblement perquè l'hem venut una assegurança amb un paquet estàndard que no està adaptada a la seva realitat. Clar, per tant, hauria d'intentar modificar la pòlissa en funció del que realment... La seva realitat. I li poden oferir, Sí, sí, tant. La Victòria, que aquella rascadeta baixant de Pont de Suert i el vidre, sap la pedreta que es va trencar, allò que s'esquartera tot, i ja li van dir que era molt, molt perillosa. Bueno, a mi el que m'ha sorprès a la Victòria és que tingués carnet amb 17 anys. Vull va dir, tenir el carnet amb 17, s'ha equivocat, volia dir amb 18. Bueno, segurament. Què més? Bueno, cada entitat asseguradora pren la decisió sobre la tipologia del que carrega com una persona amb sinistres, si la que vol mantenir com a client o com no vol mantenir. En aquest cas, la companyia que ella ha mencionat no és una companyia que prengui aquest tipus de decisions. O sigui, en el seu cas, si ella ho diu, nosaltres no tenim per què dubtar-ne. Clar, no, jo no en dubto, però segurament hi ha hagut algun altre sinistre més que ella no ha explicat i llavors és probable que no, quan ja són tres, llavors sí que és més factible. Amb dos em sorprèn bastant. Molt bé. No dic que no sigui possible. O sigui, amb un vidre que es trenca per una pedreta i una rascada i una tercera cosa del mateix nivell, li podrien dir, vostè ja és una persona que se sinistra molt sovint. Cada entitat pren la seva decisió. Molt bé. La Montserrat ens diu, responsabilitat civil. Diríem, quina diferència hi ha si l'assegurança està a tot risc o a tercers? Cap. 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 Ens explica què és la responsabilitat civil, ho aprofitem. La responsabilitat civil no deixa de ser més que la cobertura sobre els danys que podrem produir amb el vehicle a tercers. I és l'única part obligatòria que marca la llei que tenen que tindre absolutament totes les assegurances. És a dir, l'obligatorietat només neix per al mal que puguem fer a terceres persones, a tercers objectes, a qualsevol altre. Qualsevol dany que produïm quedaria cobert per aquesta garantia. Perquè, de fet, diria, és obligatori tenir una assegurança de cotxe per això, per si fem mal amb un altre. Exacte. Ja ens apanyarem si de cas ens ho hem de pagar nosaltres mateixos. En Llorenç, en el seu germà, li van robar el cotxe, li van vendre després a Bordeus. Què li podem dir? Home, jo diria que amb el Llorenç, la primera cosa que jo li diria al Llorenç és que acudeixi urgentment al defensor de l'assegurat de la seva pròpia companyia. Existeix el defensor de l'assegurat? Existeix la figura del defensor de l'assegurat. En totes les companyies? A totes les companyies. És obligatori per llei i automàticament ha d'acudir, perquè realment, home, sense conèixer la documentació, és un sinistre realment una mica kafkià. Realment, 8 mesos després d'una sustracció, si ell no s'ha fet càrrec del vehicle, el vehicle podria ser indemnitzat per la seva companyia perfectament. I per una altra banda també és molt estrany aquesta manca de suport que ell comenta i que encara estigui pagant la prima. Per tant, jo diria que valdria la pena que acudís amb tot l'expedient al defensor de l'assegurat, que és una persona independent, que té que estar obligatòriament a totes les companyies i que segur que resoldrà el seu cas ràpidament. I vostè volia afegir alguna cosa, senyor Mor? Sí, l'únic que m'ha sorprès és el fet de que no es presentés a la convocatòria que li va fer la... Hi hauria hagut d'anar, oi? Sí. Aquí es va equivocar. Sí, encara que ell se sentís incòmode perquè no tenia els papers, perquè no parlava francès, ell hi hauria hagut d'anar. Aquí vaig, El propietari del vehicle és qui exerceix els drets. Vull dir, l'asseguradora, per més poder que pugui tenir, vull dir, no pot representar mai el propietari. El propietari és l'amo, senyor, d'aquell bé.
i per tant és qui pot clar, reclamar la devolució d'aquest vehicle. Perquè que... m'imagino l'asseguradora es pot agafar aquest fet. A vostè li vam dir el dia i hora que havia d'anar a Bordeus i no hi va anar. Trucada telefònica, d'acord, no li van enviar cap paper, però si podria agafar... No. Tampoc és el criteri, eh? No. Molt bé. Fem una pausa, 93207474. La Sandra ens demanarà, la sentirem, què s'ha de fer per donar-se de baixa d'una asseguradora. Sé que també hi ha persones que ens diuen em van peritar el cotxe per tants diners, va quedar sinistre total i me'n van donar molts menys. Què puc fer? Doncs ara ho resoldrem. Som al Suplement Catalunya Ràdio. El Suplement. Avui hem estrenat aquest temps de servei, d'elements que afecten molt la nostra vida. Avui fem assegurances de cotxes amb Eduard Amor, que és responsable d'assegurances de cotxes del Col·legi de Mediadors d'Assegurances de Barcelona, i Antoni Jiménez, que és el director de Catalunya d'AXA, i amb els oients. I al Facebook també, què doncs ens diuen? Doncs sí, correcte. A Facebook ens escriuen des de Frankfurt. L'Isidre diu, pregunteu-los-hi què passa amb els emigrants europeus dins de la comunitat europea i el preu de l'assegurança. Compta l'expedient de bon conductor d'un país quan vaig viure a un altre país? Diu, la meva experiència que no compta i que tracten en el nou país com un conductor novell, tot i que la nova assegurança al país d'arribada la facis amb la mateixa companyia del país de sortida. O sigui, comparteix companyia. Bé, jo el que diria és que aquí n'hi ha un problema que és molt important saber per tothom. El tema és, estem parlant de conductor. Sí. Llavors, la qüestió de la conducció va molt regulada per la legislació nacional que la Direcció General de Tràfic d'aquell país tingui. Per tant, per la companyia, un conductor d'un vehicle en un territori és el que està certificat per la Direcció General de Tràfic d'aquell país. Per tant, el primer que li tenim que recomanar a aquest senyor és que faci la convalidació del seu carnet de conduir al país on està residint. Molt bé. Si fa aquesta convalidació, automàticament no tindrà cap problema per poder demostrar i demanar-li a la seva companyia que li reconeixi l'antiguitat amb la companyia, amb el país d'origen. Doncs però si no fa la convalidació, és un problema, perquè realment, des del punt de vista de companyia, és un conductor novell perquè està mirant els anys de residència i no la seva història amb el país d'origen. Més qüestions al Facebook? Sí, hi ha una altra consulta. Ens demanen si el cotxe assegurat el porta una altra persona, que no és l'assegurat, el fill, per exemple, si té un sinistre, va l'assegurança? El fill és aquests que no arriba als 27 anys, aquests que diuen que han de pagar més perquè tenen més sinistres. Bé, què fem? Aquí jo el que diria és que és aquest una... és un clàssic, eh? És un clàssic. Sí. És una pregunta que convé aclarir molt bé a la gent. Com hem comentat al principi, per fer el càlcul de l'assegurança, tots els factors són importants. I el factor conductor és un factor molt rellevant. Per tant, és molt important que el propietari del cotxe sigui sincer i sigui coherent amb la companyia i l'informi qui és el conductor habitual del cotxe. És molt important distingir entre conductor habitual o conductor ocasional. Mm. De fet, quan la senyora que parlava de l'incendi ha parlat dels seus nets. Si és un conductor ocasional, també es té que declarar. Perquè com el conductor és un element molt rellevant crític amb la conducció, és molt important que es declari. Si és conductor ocasional, tindrà potser un petit suplement que pagar. Si és el conductor habitual, potser tindrà que pagar més de prima. Però és molt important que es declari. Si no es declara, el que està ocorrent és que en el moment del sinistre n'hi ha un element que està clarament distorsionant el risc, que és un conductor diferent al que havies declarat. I aquí pot haver-hi dues coses. Pot haver-hi realment comprovar que era un conductor ocasional i, per tant, la companyia podria arribar a fer una petita deducció de la indemnització, de la part proporcional de què ha deixat de cobrar de prima perquè ha tingut un conductor més greu que el que tenia previst, i si es demostra que era un conductor habitual i s'ha mentit a la companyia, podria ser un frau, i per tant la companyia no podria pagar-ho. A vegades és molt important explicar a la gent això, que si és un conductor habitual i si el cotxe inclús està a nom del noi i s'ha volgut fer tot això a nom del pare per estalviar-se diners, s'està corrent un risc innecessari. Doncs va, que acabem, estem als últims minuts. Sandra, què ens volia dir? La Sandra de Barcelona, bon dia. Hola, bon dia. Què ens vol dir? Jo volia que parléssim, sisplau, del tema de les cancel·lacions, perquè... Bé, jo estava tenia el cotxe assegurat amb una companyia, em vaig voler canviar per diversos motius, entre d'altres econòmic, em vaig donar l'altra companyia, i quan la meva sorpresa va ser que el voler cancel·lar l'antiga, sí, em van dir que no podia ser perquè ho havia de fer 2 mesos abans de que s'exhaurís, diguéssim, aquella assegurança. 2 mesos abans, molt bé. Sandra, gràcies. Què diu? No, la llei del contracte d'assegurança marca aquesta obligatorietat. El que passa que hi ha entitats asseguradores que són bastant més permissives i permeten aquestes baixes encara que siguin fora de plaç. Però pot tornar al rebut. Sí, pot del banc, evidentment. Evidentment. I el, no, diu que no, estava dient que no amb el cap, senyor sí, Jiménez. Sí, pot tornar al rebut. I tant que el pot tornar. Sí, però Sílvia, no estic oblidat, tornem a parlar. És un contracte. Tu has signat un contracte. El contracte t'obliga, com està comentant el senyor Amor, a comunicar tant amb una part com a l'altra
amb 2 mesos d'anticipació a la cancel·lació del contracte. Si tu tornes al rebut i no tornes al rebut sense fer la cancel·lació, és possible que alguna companyia pugui, tirant de contracte, fer-te una reclamació formal del rebut. Molt bé. En tot cas, s'ha de dir en 2 mesos abans, per a totes les pòlisses. Sí, totes les assegurances. Això està molt bé que ens ho diguin. Mercè, Barcelona, bon dia. El tenim en línia, la Mercè. Si no, passem a sentir l'Esteve de Barcelona. Hola, bon dia. Hola, bon dia, Esteve. A veure, la meva aportació a tot el que s'ha dit és que passa amb les assegurances dels cotxes de lloguer. És a dir, jo per la meva feina llogo uns 30 o 40 cotxes a l'any i, bueno, és brutal la desproporció que hi ha amb un seguro, diguem, normal, els que tenim tots amb el cotxe propi, a el que les companyies de lloguers de cotxes et cobren. Molt bé. Vamos, en 4 dies pots arribar a pagar 100 euros per tenir una cobertura. 4 dies, 100 euros. Total, quan jo pago en la meva companyia pel meu cotxe 400 euros, perquè tinc la sort de per tot l'any, de la necessitat, pues, utilitzar-ho. Molt bé, Esteve, molt bona, com a mínim diríem, aportació. Per què són tan cares les assegurances de cotxes de lloguer? El cotxe de lloguer és un cotxe que, complint una sèrie de normes mínimes que demani l'empresa de lloguer, pot contractar qualsevol persona. Moltes vegades, moltes d'aquestes empreses, una part de l'assegurança és una gestió pròpia, és autoassegurança. ¿Vale? Llavors, ara mateix em venen al cap algunes de les més importants, que una part ells es financien a si mateixos amb aquestes primes que cobren per reparar els vehicles. I també hi ha que dir que aquest tipus de vehicles tenen una sinistralitat molt alta, precisament perquè no hi ha a vegades la cura que es deu, perquè és un vehicle de lloguer, no és el teu vehicle, i llavors pues, té un índex de petit sinistre, o el que es diu el sinistre de baixa intensitat, molt elevat. Eduard Amor, Antoni Jiménez, vostès que tenen assegurança a tot risc, a tercers? Jo a tot risc. I vostè? Jo a tot risc. Esclar, que es fan un preu. Ah, pare, gràcies. Que dolenta. Diu, perdoni, no és notícia. 3:15 minuts d'1 del migdia.